Digan lo que digan las mujeres, estamos en guerra! Hola, com estem tots? Buenas, un dimarts més estem així per Oleres per la Igualtat, en Ràdio Canals. Avui estem Lola i jo i anem a tratar un tema molt dolent, veritat, que són les conseqüències d'un maltracte psicològic, no, sexual. Sí, concretament la violació. La violació i qualsevol maltracte sexual també. Sí, perquè sí. no fa falta que siga. Agressió, violació... Sí. Sí. L'abús sexual afecta també psicològicament la salut mental i deguem tindre una red per apoyar a aquestes persones que han sigut agredides perquè ja tota la seva vida van a carregar en les conseqüències d'aquesta violació. Antes que res volia dir la notícia que ha eixit esta setmana en els mitjans de comunicació en Badalona les agressions sexuals que han detingut han detingut no, perquè la majoria són menors d'edat. 21 agressors. 8 agressions sexuals a menors. 8 xiquetes menors han sigut violades entre 21 xiquets, perquè són xiquets també. Entonces, al ser menors, pues, les conseqüències són mínimes. I això només en la ciutat de Badalona. En Badalona, es coneix que n'hi ha, i en un barrio, és un barrio. I saps com se les enduen? El novio mateixa queda en elles, les du a un centre comercial i allí venen els amigatxos i les violen. No sé, però què està passant? S'ha fet un estudi i diuen que és per la pornografia que veuen els xiquets, perquè comencen molt jovenets a veure una pornografia i que la pornografia cada vegada és més violenta. Entonces, la joventut, l'única educació sexual que tenen és el porno. I es pensen que això és lo normal. I d'uns altres ho passen i passen aquestes coses. Jo demanaria, ja sé que molta gent està en contra d'això, però una educació sexual en les escoles, per favor. Que no tinguin com a normal coses que són completament anormals. I els pares que vigilen també el que I és veuen una els altra, fills. que van dir que els pares no feien... Que vigilen el que veuen. Són famílies desestructurades Segurament. I sense educació de ningun tipus i són xiquets que van fent el que volen per ahí. Bueno, el tema és la salut mental en qüestió d'una agressió sexual. Una agressió sexual, això que ja per tota la vida vas a tindre un trauma ahí que te va a condicionar en la teua salut. Trastorns d'ansietat, tot això ja per sempre. Tens que posar en teràpia i quasi per tota la vida. Trastorns d'ansietat, depressió, trastorns d'addiccions també, l'estrès posttraumàtic, que te pot durar moltes conseqüències com orinar-te o aguantar-te les teues heces fins al punt de rebentar, com aquell que diu. Així que si algú té familiars que comencen amb problemes d'estes, n'hi ha que plantejar-se si ha tingut alguna agressió i no ho ha dit, perquè això és una altra cosa, que no se diu. No sempre ho diuen. No se diuen per por i per ara parlarem de totes les coses estes. Bueno, pues addiccions i trastorns límits de la personalitat, com obsessions compulsives, les dependències, la sensació de culpa que es queda a la víctima, damunt de que ha sigut agredida, té la sensació de que ha sigut culpa d'ella. També un poc d'això tinguem la societat, que moltes vegades
hem tingut també aquesta sensació, per què anava a aquestes hores per ahir, per exemple. Com que és una provocació. Culpar a la víctima antes que a l'agressor, o als pares inclús s'ha dit, per què deixes als teus fills? Sí, mira, la societat està aixina. I també tenen sensació de vergonya i problemes d'adaptació. Després a aquesta gent li costa molt adaptar-se a la societat, moltíssim. Entonces, sí, és un trauma difícil de superar. Difícil, més de lo que mos pensem, sí. I també la conducta sexual també afecta perquè les dones amb vaginisme que no pots tindre relacions sexuals, el teu cos mateixa, encara que el cos fa una defensa i no te'n recordes que t'han agredit, el teu subconscient ho sap. Entonces, tens hasta dolor quan te penetren i això, i tu dius, això per què és? I pot ser una agressió que has tingut de xocoteta. Tu no te'n recordes, però el teu cos sí. Entonces reacciona i tens dificultat per tindre relacions sexuals, tant homes com dones. Els homes també poden tindre ejaculació precoç i ser per una... Per una agressió també sexual, que també en pateixen, clar. Sí, clar. I també tenen vergonya i culpa perquè quasi sempre les agressions sexuals a homes són per altres homes. Sí. Entonces tenen molta d'això de dir-ho perquè diran que sóc homosexual. Sí, ho oculten més, Sí, ho oculten, sí. Això ja és responsabilitat de la societat, perquè per l'estigma de que me diran que sóc... Sí, homosexual. Sí. Bueno, i pues sí, pues els abusos és això, tenen sempre sensació de perill, sempre se veuen en perill, el perdre com a poder, se veuen més apocades, achicades, no, acomplejades, i tenen sensació també sempre, ja se queda això, d'estar a soles, de que ningú es apoye. Entonces és superimportant la família i la estructura que s'apoye, perquè després també si denuncien també és un altre tema, perquè estan en una hostilitat també de tindre que veure l'agressor en el juí, pareix que cada vegada menys, però encara segueixen. Sí, ara n'hi ha més denúncies, o sigui, és veritat que hi ha més. N'hi ha més denúncies. Que abans no hi ha tanta por ja a fer la denúncia, però encara queda aquest estigma de dir haurà tingut algo de culpa ella? Sí, clar, la societat encara estem un poc així. Sí. I això que estem comentant fa un moment, Amparo, tu i jo, és molt interessant, això que estaves dient-me, del cervell, com reacciona front a aquestes agressions sexuals. El cervell té com a té molts moviments per ahir, però té tres parts, una que és el cerebro reptil, que és el més antic, que ens avisa del perill que tens. Entonces te posa en alerta per salvar-te la vida. Això és el primer instint que tens. Després està el cerebre mamífer, que és el que s'encarrega de la memòria, del menjar, del beure, del teu sobreviure. I l'humà que és per prendre decisions. Sí, és com la part intel·lectual, podríem dir, que és diferent dels animals. La creativitat, el llenguatge, l'escriptura, tot això és l'humà. Entonces, en el cervell, quan està en alerta, en algun perill, pues té que prendre ràpid, no pots parar-te a decidir. El cervell actua immediatament i actua el reptilià. El reptilià, si tu te veus en força i te veus en poder, contraataques o te'n vas corregents. Però si te veus en inferioritat de condicions, t'anules. Sí. Te quedes bloquejat i desconnectes.
I és el que passa a moltes violades, que diu, per què no s'ha de fer? Per què no ha arrencat a córrer? Per què no ha dit res? Perquè és que desconnectes. I inclús quan ha acabat l'agressió, no saps el que t'ha passat. És una desconnexió total. És així el que es diu. A més, hi ha estudis, últimament estan fent estudis perquè està veient-se el per què. Si és això de veres o no és de veres, però sí, hi ha estudis que avalen que és una reacció del teu cervell. Perquè quedes com una bloquejar. És biològic, no és perquè tu digues, mira, no vaig a dir-ho. No, és així. No, és biològic. És un mecanisme biològic involuntari. Inclús la memòria desactivar. Molta gent ha sigut violada de xocoteta o de xocotet i no se n'han recordat. Potser al pas del temps han tingut una imatge, han tingut problemes de no dormir, de tindre ansietat, de no, en escola no atendre, i no saps per què. El xiquet és així. I després de major han vist, jo què sé, una pel·lícula, per exemple, o algo, i els ha vingut el flash. Clar, han identificat el que a ells els ha passat. Sí. Per això ho diuen de majors, alguns, perquè en el moment que els va passar eren menuts i igual no sabien que això era una agressió sexual. No ho sabien. I és molt llastimós, però si ens posem a parlar en amigues, en companyeres i d'això, estic segur que algú coneixes que ha tingut una agressió sexual. I després està... això és biològic. La teva defensa biològica del teu cap que te diu para, desconnecta i així no aguantaràs. I després està les raons culturals. Les raons culturals, que, per exemple, una violació que te viola el teu marit, no vas a dir-ho. Perquè la societat diu que el teu marit no te pot violar. Sí. Quan hi ha moltes agressions sexuals per marits. I després també si vas borratxa... També creuen que és un motiu per a exculpar al violador, perquè la dona anava beguda i es va deixar. No vaig a dir-ho perquè és culpa meua, perquè jo no vaig anar. I me vaig deixar, no? Són raons culturals. L'home, el que t'ha dit antes, l'home perquè no li diguen que és homosexual si t'han violat. Clar. O per... Posem la cançoneta ja? Sí. Vale. Pues anem a sentir una cançó que va d'això, de violacions. Él era un violador cualquiera, tenía por delante toda una vida de alegrías y penas y libertad sexual, pero no calculó, nunca pensó que un día una mujer sobreviviera a su agresión, dejase de ser víctima tomando la cerilla y el bidón. Él no esperaba su venganza y se quemó, se quemó, Babsu Bari se quemó, Babsu Bari se quemó, Babsu Bari se quemó. Se quemó. Algo tan terrible me ha obligado a estar pensando, y
es que creo que vestido con ropa tan inflamable, él se lo estaba buscando. Tendría que haber vuelto a casa un poco más temprano, probablemente había estado bebiendo. Y es que todas sabemos que el alcohol te hace susceptible al fuego. Se quemó, Babsu Bari Bari se quemó, Babsu Bari Bari se quemó, Babsu Bari Bari se quemó, y me pregunto por qué no lo impidió. No es tan difícil apagarse, solo hay que rodar un poco por el suelo. Y es que seguro que en el fondo lo había estado queriendo. Y hay testigos que ese mismo día le vieron comprando un mechero. ¿Cómo saber si no se prendió fuego a sí mismo y luego mintió? Yo creo que es lógico. Se quemó, Babsu Bari Bari se lo buscó. Se quemó, Babsu Bari Bari se quemó. Se quemó, Babsu Bari Bari se quemó. Se quemó. Y hoy mi corazón no para de gritar que por su propia seguridad hay que educar a los violadores. Lo mejor será que vistan ropa ignífuga y que siempre lleven varios extintores. Se quemó, Babsu Bari Bari se quemó. Se quemó, Babsu Bari Bari se quemó. Se quemó, Babsu Bari Bari se lo buscó. Se quemó, se quemó. Ale, Lola. Ai, se quemó. I ser a les fogueres de Sant Joan. Ostres, si totes les violares feren això, mare meua, així no quedava. No, els bombers no tindria prou faena, no tindria prou mans per fer tant. Bueno. Mira, si ho agarrem així un poc... Sí, el tema és seriós, sí. Sí, perquè és tan seriós que sí que s'han fet investigacions, com hem dit abans, al voltant del que passa en el cervell front a això, no? I diuen que aquests investigadors diuen que davant d'una amenaça greu la resposta del cervell és el bloqueig dels circuits neuronals que controlen la voluntat i el moviment del cos. I això provoca immobilitat involuntària. O sigui, tu no controles el que tu has dit, no? D'aquesta part del cervell primitiu, te quedes bloquejat i fins que l'atac acaba, i com passa en alguns animals davant el perill. Sí. És així, és així. Estos autors estableixen que el 70% de les dones que han acudit a urgències després d'una agressió sexual asseguren haver-se sentit incapaces de moure's o de buscar ajuda, o sigui, de xillar, No, és que no poden. El cos es queda completament congelat, segons diuen elles. Sí. Es queda flàcid, dèbil i manipulable. Però el cervell, és per això, perquè el cervell interpreta que és la millor manera de suportar l'assalt i sobreviure. Sí. És aquest cervell reptilià que tu has dit, el primitiu, el que vol subsistir front a aquest perill. Tu no has vist pardalets que a vegades
vas pel camp i fan pam i es queden com a morts. Sí. Mira, això. Es fan els morts. Sí, es pensen que van a matar-los o que sigui, es fan els morts. Clar. Ahí pues està, aquesta connexió neuronal és el que te fa que tu actues d'aquesta manera. I quan les denúncies arriben a judici, les víctimes sovint relaten que es van quedar paralitzades o en estat de xoc durant la violació o l'agressió sexual i que van a ser incapaces de moure's, defensar-se o fugir. És una incapacitat de reaccionar que històricament i jurídicament s'ha interpretat com a consentiment o falta de resistència voluntària. Antes se deien, no t'has resistit, pues eres culpable, no n'hi ha violació i no se sabia això. Clar, gràcies a aquests estudis neuronals n'hi ha una explicació científica. Sí. I per això els judicis i les sentències estan canviant, perquè s'ha comprovat que això és real. Gràcies a la ciència. Sí, com moltes vegades tenen que donar gràcies a això. I l'estudi ha demostrat que la por i l'amenaça poden bloquejar els circuits neuronals corticals per al control de l'acció i donar lloc a la immobilitat involuntària. Sí. És així. És que diu que en l'atac se disparen totes les hormones, és una cosa, el cos com reacciona. Clar. Però, diu, és una bomba d'hormones i de coses perquè tu te salves la vida, saps? És que és això, aquest instint de supervivència és el que prevaleix sobre l'altre que igual no te ve ni al cap fer alguna altra cosa. És així. I el 30% de les dones han patit una violació o una agressió sexual al llarg de la seva vida. Això és molt, Sí. I és un atac que tenen un impacte devastador, tant en les víctimes com en la societat. Sí. Antes no ho parlàvem tant. Jo he parlat amb gent jove i segueix sabent totes aquestes agressions i quasi que normalitzades. Lamentable, però sí. Se normalitzen i no hauria de ser així. Mira, avui s'ha mort el Berlusconi Berlusconi. L'italià. Menú fitxa. Que era un fitxa que té denúncies per tots els puestos, abús de poder, xiquetes menors i de tot, i mira, ahí estan plorant-li. Sempre ha eixit impune. Sí, perquè pagava tot el món, les sobornava tots i era el rei. Feia unes festes que es deien bunga bunga i allí tot el món que anava tenia que estar callaet i pagat, i si no, pues, és una màfia. Sí, i quan alguna que va haver fa uns anys va denunciar... Ell va eixir de rosetes perquè va dir que el cas Rubi era. No sabia que era menor. Sí, ell com no sabia, pues mira... No sabia i el creuen. I allí se feien unes festes i unes bacanals que... Sí, les orgies tal qual, i se l'ha acusat de moltíssimes coses. Mira, que Dios lo tenga en su gloria, però bueno... Però me fa molta gràcia ara que estiguem tots plorant una persona que ha sigut un... Ara tots parlem bé. Segurament un violador. No vull dir-ho, que me'n demandaran. No, jo crec que en Itàlia no escoltaran Canal Ràdio. Presumptament, no se sap. Esperem que no. Bueno, que mos han donat un premi, dis-ho. Sí, mira, ho diguérem ja la setmana passada, però clar, ni Maite ni jo recordaven el nom d'este premi que dona l'Escola d'Adults, i enguany ens l'han donat, mira, i estem molt agraïdes, este premi que ens serà el proper divendres, dia 16, i el nom del premi és Milagros Tormo, i és el premi per a la igualtat, i el dona l'Escola d'Adults de Canals. I enguany ens l'han donat a Peroleres per la igualtat, així que moltes gràcies. Per recordar-se de nosaltres. Sí. I sigueu un apoyo gran en l'Escola d'Adults també. Sí, tinguem allí companyes també que estan allí. Sí, i elles també busquen la igualtat, segur. Sí, jo crec que sí. Jo crec que penso que a l'escola d'adults la majoria són dones les que estan allí. Sí, la majoria sí. Sí. I dones majors que han passat per situacions difícils. Fortes. I ens comprenem molt bé. Sí, però lluitadores i valentes. I valentes, sí. I valentes, que ne coneguem unes quantes. Sí. Així que
pues seguim lluitant i hasta la setmana que ve. Sí, mos vegem. Sí, gràcies. Bueno, no mos vegem, mos sentim. El dimarts de la setmana que ve hi estarem. Sí. Gràcies. Adéu. Adéu. Diga lo que digan las mujeres, estamos